Hola a tots. Avui volia parlar una mica més de català, perquè ja he fet un vídeo on parlava un mica de català i avui vol parlar una mica més. Doncs no sé, vol aprendre el català perquè vaig anar a Barcelona i um, he parlat amb molta gent que parlava català, però Ah, en aquesta època no parlava català, doncs necessitava parlar en castellà. I crec que això era molt trist, perquè, ah, perquè molta gent parlava català i a mi m'agrada molt parlar amb persones en la seva, en les seves llengües um, maternas. No sé si materna es català o castellà, pero bueno. Ah, sí, he començat a aprendre el català el mes passat i el meu problema és que és molt difícil practicar català perquè no conec molta gent català, perquè aquí en Canadà no hi ha molt, no hi ha molt. Ah, he parlat amb molta gent d'Espanya, però no són de Catalunya. Doncs no podem parlar català. És molt trist. I uh, també, què volia dir? Um, a mi la català em sembla bastant fàcil perquè um, és molt semblant amb castellà i francès i portuguès, doncs no tinc molts problemes aprenent-la. I um, és molt, és bastant fàcil trobar uh, coses en català en YouTube, perquè TV3 posa moltes sèries en YouTube, doncs quan vol escoltar català, només necessito YouTube. I això és molt bé, és molt bé. Però jo vull més uh, veritat, variety, no sé com es dir en català, però sí, perquè TV3 té moltes coses i m'agrada molt, però voldria veure més, perquè a mi m'agraden molt les documentàries i coses així. I no sé, crec que això és tot. Solo volia parlar una mica més de català perquè no puc practicar uh, moltes vegades perquè no conec molta gent catalana. Doncs moltes gràcies per a veure la meva vídeo i fins aviat. Adeu.